Bueno, un museu que estigui obert a la societat, que sigui participatiu, que la gent pugui pujar a les barques que tingui aquest museu, que sigui un museu obert a la flota d'armadors que tenen embarcacions tradicionals, en definitiva un museu que estigui no com els museus que molts tenim dins el cap, que són museus tancats, sinó un museu obert, d'acord? Això és una idea. Després, explicar que bé, que els museus tenen aquestes obligacions, que els marquen els òrgans internacionals i la llei de museus pròpia, que han de conservar, han de restaurar, han d'investigar i han de difondre. Això no ho hem de perdre mai de vista. Vull dir, ha de compaginar la part teòrica amb la part més pràctica de difusió i d'obertura per mostrar els continguts que té el museu.